viure de cada dia... La Fundació Santa Susana ha atès un total de 1.680 persones al llarg de l'any 2013. Aquesta és una de les xifres més destacades de la memòria de l'any passat de l'entitat. La Fundació ha fet aquest dilluns l'acte anual en què rendeix comptes davant els voluntaris, usuaris i la població de Caldes. La direcció del centre destaca, entre d'altres, la bona acollida del menjador que es va posar en marxa fa just un any. Vam tenir 18 persones que venien a dinar con eh, contínuament, és a dir, d'una manera continuada. Vam donar 639 àpats esporàdics, és a dir, algú que va venir a dir «Mira, avui em quedaré a dinar», normalment familiars, i vam donar també 1.849 àpats als treballadors que volen quedar-se a dinar. I vam donar 1.979 àpats per emportar i vam tenir 8 persones a domicili que li portàvem a menjar. El 2013 han gestionat un pressupost de més de 6.800.000 euros que ha tancat amb 4.000 euros positius. Una gestió que qualifiquen de bona, sobretot tenint en compte que quan hi ha endarreriments amb subvencions ho han de suportar amb fons propis. L'anomenat retorn social de, de l'activitat que fa la residència, és a dir, cada euro d'aquests 6 milions i 6,8 milions d'euros que es gasta, cada euro al 100% té un retorn social perquè té un benefici a favor de les persones ateses, però en general a favor de la comunitat. I per tant, les institucions que tenen un 100% de retorn social són unes institucions que allà on, on són actives, en el seu municipi, doncs eh, donen una qualitat afegida molt important. La Fundació compta amb 177 persones treballant-hi. La majoria són dones i de caldes als pobles de les Rodalies. Una de les característiques de l'entitat són els voluntaris que ajuden els usuaris i que aquest any han tornat a créixer i ja són 62.